Sóc l'ambaixador del rei Carnestoltes. L'ambaixador del barri del Putxet. Em dic Cucurrull de Malabars i Tres Torres. Ambaixador del rei Carnestoltes. Ja veu que sóc el de color verd. Perquè sóc així, sóc una mica com la primavera, una mica... Ui, I res, hem vingut aquí perquè es veu que la gent d'aquí, ja ho veus, que hi ha molta gent, molts nanos, que són d'un cau. Doncs hem volgut fer això, una rua de Carnestoltes. M'he disfressat de tele i l'he fet amb cartró, l'hem pintat de negre, menys un tros, l'hem enganxada i hem fet el micro amb paper de cuina, el tronc de paper de cuina, paper de diari i cel·lo que es guarden de mort. Ens hem disfressat de policies, això és la banda, el cinturó i la gorra de policia. I com a ambaixador del rei, com que el rei no pot estar tot arreu, doncs ell envia els seus ambaixadors a cada districte, a cada ciutat, que se'n deia abans a Barcelona. I a mi m'ha tocat aquí. Estic molt content, perquè els nens porten molta alegria i molta marxa. Mira, ara està fotent una xocolatada.